Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pots sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan, o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. El treball presentat per Rubén Lucas García de Torreagüera, Múrcia, ha resultat el guanyador del concurs convocat per la Regidoria de Festes de l'Ajuntament de Sueca per triar la imatge que representarà a les falles del municipi de 2023. L'obra ha aconseguit el vot majoritari del jurat d'entre les 18 que s'han presentat aquesta edició. El jurat ha estat compost per la regidora de Festes, Gemma Navarro, el regidor de Cultura, Vladimir Micó, el regidor de Comunicació, Julián Sáez, la dissenyadora gràfica, Anabel Calderón, la fallera major de Sueca 2023, Clara Boix, per delegació del president de la Junta Local Fallera, Maria Rosario Martorell, en representació del director de l'Escola Municipal d'Art, Escultor Beltrán, i la responsable de Comunicació de l'Ajuntament, Paloma Gutiérrez. El treball finalista ha sigut el presentat per Jaume Gubianas Escudé, de Navàs, Barcelona. Navarro ha sigut l'encarregada de transmetre al guanyador la decisió del jurat, en presència de l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, i les falleres majors de Sueca 2023, Clara Boix i Aitana Chuar. Fem ara un repàs a l'agenda cultural i d'oci per al cap de setmana. Comencem avui divendres 2 de desembre amb la inauguració de l'exposició del desè concurs de fotografia Sueca en Falles, organitzada per la Falla Bernat Aliño. Serà a la sala Esportxet de l'Espai Moret, a les 7:30 de la vesprada, i es podrà visitar fins a l'11 de novembre en horari de 6:30 a 8:30. Demà dissabte, vermut literari amb la presentació del llibre Fletxes desviades, de Joan Carles Ventura. L'acompanyarà el periodista Carles Claver. Serà a les 12 de migdia a la llibreria Papereria Arts. També demà dissabte hi haurà uns tallers per a joves dins la programació especial d'Oci i Joventut que s'ha preparat per a aquest mes de desembre. El primer serà d'11 a 1 i tractarà sobre la impressió 3D. El segon de 6 a 8 i versarà sobre maquillatge. Les inscripcions es poden fer de 6 a 8 al Casal Jove. Per a més informació es poden adreçar a joventut@sueca.es o al telèfon 600 69 13 90. Informar-los també que se suspèn la representació teatral El xiquet que volia una falda escocesa, que estava prevista per al diumenge 4 de desembre a les 6 de la vesprada al Centre Municipal Bernat i Baldoví. La devolució de les entrades es farà en pocs dies de manera automàtica a través del mateix compte bancari amb el qual van ser adquirides. El que sí que es farà diumenge serà la tradicional encesa de la il·luminació que dona inici al Nadal. Estava prevista per avui divendres, però s'ha hagut d'ajornar per la pluja. Així serà diumenge a les 7 de la vesprada a la plaça de l'Ajuntament. Avui divendres tenim precipitacions puntualment intenses i persistents, afectant gran part del territori.
temperatures lleugerament més baixes i vent de gregal moderat. En quant a la previsió per al cap de setmana, trobem que dissabte encara tindrem possibilitats d'algun ruixat durant la primera part del dia. A la resta, pas de núvols i temperatures més altes amb vent més fluix i variable. I a diumenge, també pas de núvols sense descartar algun ruixat dispers de matí arribant des de l'interior. Temperatures lleugerament més baixes i vent fluix. Ahir va tindre lloc la sessió ordinària del ple del mes de desembre, que es va dur a terme al Saló de Plens de l'Ajuntament de Sueca. Foren un total de 10 punts, més els suggeriments i preguntes, el que es va debatre en l'ordre del dia. El ple va ser transmès en directe a través del Facebook de Sueca Televisió i aquesta vesprada a les 8:30 estaran antenant diferit. També diumenge, a partir de les 4, el podran veure per ací i a partir de dilluns, com sempre, en xarxes i en la web. Nosaltres ens acomiadem ací, serà fins dilluns, passen un bon cap de setmana. Adeu.